Diputació de Barcelona es dedica, amb ajuntaments que tenen pocs recursos, a organitzar-los la documentació, a organitzar l'arxiu. Un d'aquests ajuntaments és Sant Vicenç de Torelló, i remenant la documentació, organitzant-la, es van trobar documentació d'altres ajuntaments. No és estrany que això passi, perquè estem parlant de documentació de començaments del segle XX, i aquests ajuntaments petits a vegades compartien secretari. Evidentment, el secretari d'un poble a l'altre, és molt fàcil que agafis un document d'un lloc i te l'emportis a l'altre. La gràcia o la curiositat és que en aquest cas passa amb documentació de Cardedeu. De Sant Vicenç de Torelló a Cardedeu hi ha uns 30-40 quilòmetres. No és aquest el cas. No sabem com, tant a la Diputació com jo mateix, no sabem com és que aquesta còpia, perquè no deixa de ser una còpia, va acabar entre la documentació d'aquest ajuntament. Clar, la gràcia està no tant en com ha arribat allà, perquè bueno, els atzars de la vida, amb una guerra civil, amb les convulsions que hi ha hagut, poden donar peu a moltes coses rares. Si més no, ha tornat. I s'incorpora ocupant un buit amb la documentació de l'Ajuntament que es conserva. I dic un buit perquè la documentació que teníem, d'aquest tipus de documentació, la tenim fins a 1911-12, però ens faltava aquest expedient per lligar-lo amb la documentació que tenim a posterior. Aquest expedient el que fa és regular aquest període, part d'aquest període de moratòria, d'eliminació, ajustant al màxim possible aquests recàrrecs sobre la carn de porcí o la carn de boví, més de porcí perquè no hi havia tant diners per menjar carn de vedella, sobre els alcohols, sobre les entrades als espectacles, que era un 10% de cada entrada havies de pagar a l'Ajuntament. Gravava aquest tipus d'ingressos primers, però clar, l'original d'aquest expedient no sabem si el tenim. Jo diria que no el tenim. No serà mai. Encara que el tinguéssim, tanmateix, amb la llei de patrimoni català a la mà, no el podem eliminar. Qualsevol documentació pública anterior a 1940 és de conservació permanent. O sigui que, encara que tinguéssim l'original, que no el tenim, aquest expedient tindria un cert valor. Un valor, ja, no es pot valorar un document a nivell pecuniari, no saps si pots valorar-lo. Té un valor per la informació que aporta. En aquest sentit, Anna porta.